la campanya per al 21 de desembre de la CUP a les Terres de l'Ebre. Comencem la campanya d'unes eleccions il·legítimes i imposades de l'Estat espanyol. En un marc de repressió avalat per un 155 que ha començat sense llibertat d'expressió per als mitjans de comunicació, amb presos polítics, mig govern a l'exili, l'educació penjant d'un fil i prohibint determinats colors a la via pública. Ens volen enterrar i no saben que som llavors. Ens han tocat a una i hem sortit milers. Ens han requisat un cartell i hem penjat el doble. Ens han reprimit i ens hem organitzat. Hem estat i continuarem dempeus, perquè un poble que lluita mai no perd, perquè no hem de demanar ni permís per ser lliures ni perdó per ser-ho, perquè contra l'excepció la dignitat rebel, perquè hem pres l'humil decisió de no retrocedir. Ara, en totes vatros, Diana Santiago, regidora de la CUP del Tebre. Bé, bona tarda a tothom. Jo us intentaré explicar què ha passat des del setembre fins ara, des de l'aprovació de les lleis d'autodeterminació al ple del Parlament els dies 6 i 7 de setembre i de l'operació repressiva de l'Estat espanyol a partir de l'11 de setembre, però que no comencen a actuar fins al passat 20 de setembre. Cal remarcar que la CUP, després de l'aprovació de les lleis, el govern ens va deixar fora de tota reunió. Des que entra en terreny la política parlamentària, l'empenta autoorganitzadora d'amplis sectors del poble català, govern i Parlament s'han esforçat cadascun en el seu àmbit d'actuació per complir rigorosament l'ordenament jurídic vigent, combinant la gestió autonòmica d'acord amb determinats interessos econòmics en la reivindicació nacional. La política d'intentar arribar a un acord amb l'Estat espanyol i la determinació a complir les lleis constitucionals espanyoles, la CUP mai hem estat d'acord. I rebutjàvem perquè no creiem que sigui possible exercir l'autodeterminació en una legalitat espanyola que està feta per impedir-ho. Més enllà d'aquest suport puntual, la CUP ha denunciat les polítiques de retallades i les privatitzacions impulsades i mantingudes pels governs d'Artur Mas i Carles Puigdemont. Entenem que eren contràries als interessos de les classes treballadores i la resta de classes populars. L'activitat legislativa del Parlament durant les dues últimes legislatures no han desbordat el marc autonòmic, excepte en les lleis de transitorietat i de referèndum. Per contra, l'activitat del Tribunal Constitucional ha tingut un caràcter excepcionalment polític, especialment volcada sobre l'administració catalana. Des de les 57 lleis aprovades entre el 2012 i el 2015, 16 han estat suspeses per aquest tribunal polític de l'Estat espanyol que ens ha afectat en matèries com pot ser habitatge, pobresa energètica, el dret de participació política, el comerç, la igualtat entre homes i dones o la prohibició del fracking. En aquest camí del procés s'ha consolidat una cultura política que a hores d'ara continua sent el principal pal a les rodes per la independència. L'estructura piramidal de les decisions i la manca de crítica. La idea del trànsit cap a la independència basat en la llei a la llei. La creença en la neutralitat de les institucions europees i la recerca d'un àrbit que apliqui una legislació internacional neutra en matèries d'autodeterminació. Això ha estat un dels factors que ens ha portat a més confusió aquest mes d'octubre. La confusió de la desobediència civil no violenta amb la renúncia a desobeir la legalitat espanyola, que per poc i ens fa fracassar la defensa dels col·legis electorals i ha evitat moltes ocasions que el carrer actuï com a tensor.
L'èxit del referèndum de l'1 d'octubre i de la vaga general de resposta a la repressió de l'Estat espanyol el 3 d'octubre, així com la vaga general del 8 de novembre, ens van demostrar que el nivell de consciència popular superava i molt els límits marcats. A mitjans del 2016 vam constatar que Junts pel Sí no tenia la voluntat d'impulsar polítiques socials valentes que anessin més enllà dels límits marcats per l'Estat espanyol. Quan vam observar que el full de ruta era equivocat per exercir l'autodeterminació, la CUP vam plantejar la necessitat d'un referèndum. Este referèndum, independentment de la disposició de l'Estat espanyol, era l'única eina possible, vàlida, per informar a la comunitat internacional del control efectiu del territori. La mobilització i autoorganització popular del dia 1 va desbordar el govern espanyol, però també les previsions que tenia el govern de la Generalitat. La convocatòria de la vaga del 3 d'octubre i la maniobra de l'aturada de país ens va indicar que el govern se sent incòmodo en un context de mobilitzacions que cada cop controla menys. Entre la pressió popular i la repressió a l'Estat el 10 d'octubre, mos deixa la proclamació de la República en suspensió a l'espera d'una negociació en l'Estat espanyol o de suports de la Unió Europea, que era evident que no arribaria. La proclamació de la República del dia 27 va ser un altre èxit de mobilització popular que va forçar a Junts pel Sí a aprovar-la, però sense cap intervenció ni intenció de defensar-la ni desplegar-la, acatant un 155 sense fer resistència. El poc temps que PDeCAT i Esquerra tarden a anunciar que es presentaran eleccions el dia 21 de desembre mos dona en evidència que preferixen la sortida de les eleccions autonòmiques al desplegament i defensa activa de la República. També es va parlar molt de la via eslovena, que s'apuntava com una possibilitat per a que Catalunya pogués accedir a la independència. Esta via no és possible i no la veiem real en les condicions actuals. Ni disposem de la mateixa força institucional, la posició favorable de l'exèrcit i de la policia, ni disposa d'una majoria social equivalent a l'eslovena. Les estructures d'estat que el govern havia dit i havia anat dient que s'han descobert que són incompletes i insuficients per un context de repressió com el que tenim avui en dia. Parlant del discurs de la llei a la llei i la revolució dels somriures, hem de dir que no ha servit per allò que anàvem a fer. No ha preparat el poble ni ha dit les dificultats a l'hora d'implementar una república, ni tampoc per a fer front a la repressió que ens venia. Després de tot el que us he intentat explicar, la resposta de l'Estat espanyol ha estat empresonar persones, amenaces repressives, violència, impunitat del feixisme pels carrers. Entre la República i el 155, Catalunya ha arribat gràcies a la gent, gràcies a les treballadores, a les classes populars, gràcies al caire de la independència política, però a causa d'una certa ingenuïtat i també per falta de previsió i falta de fermesa del govern per fer efectiva la República, però sobretot de l'agressivitat de l'Estat espanyol i de la complicitat de la Unió Europea, ha retrocedit fins a una suspensió de drets polítics com mai hem tingut. Tenim 155 motius i més per avançar cap a la República i seguir treballant per l'alliberament complet del conjunt dels països catalans. Continuem dempeus i continuarem per la República Catalana perquè hem pres la humil decisió de no retrocedir i no els deixarem passar. No passaran, no passaran. Visca la terra. En totes vatros, Edgar Fernández, regidor de la CUP de Reus, militant d'Endavant Osant, diputat de la CUP a la Diputació de Tarragona i candidat per la demarcació de Tarragona. Sí. Salut, gent. Molt bona nit.
Moltes gràcies a tothom, gràcies a la Dayana, al Pere, a l'Èrica, moltes gràcies a les CUPs d'aquí del territori, però sobretot moltes gràcies a tota la gent d'aquí de les Terres de l'Ebre, que fa molts anys que sabeu el que és anar a Brussel·les, que sabeu què és defensar el territori, que sabeu què és ser un moviment de masses pacífic, però sobretot compromès i sobretot incansable. Permeteu-me que comenci amb tres cites que es van dir les hores i els dies posteriors de l'1 d'octubre. Primera, hoy estos ciudadanos han visto cómo han sido restaurados sus derechos, garantizada su convivencia, defendida su libertad. Todo esto va a defender precisamente la convivencia y la libertad. Segona cita, hemos visto actitudes que repugnan a cualquier demócrata y que nunca más se deben repetir. Algunos han intentado hurtar la voz de los que piensan de forma distinta. Han vulnerado los derechos más fundamentales y han sobrepasado los límites del más elemental decoro democrático. Tercera cita. Todos hemos sido testigos de los hechos ocurridos en Cataluña. Se han quebrantado los principios básicos de todo Estado de derecho y han socavado la armonía y la convivencia. Son tres citas que nos faríamos nuestras, ¿eh? Que sí. Doncs la primera, Soraya Sáenz de Santa Maria. La segona, M. Rajoy. I la tercera, Felip V. Perdonin, que digui Felip VI. És, i a vegades costa de distingir un que l'altre, tot i que vagi de 300 anys. Molt bé, bromes a banda, tenim un problema. Tenim un problema greu, un problema gros, un problema molt complicat de resoldre. L'Estat espanyol, amb totes les seves formes, ja siguin partits espanyolistes de dretes, ja siguin partits espanyolistes d'esquerres, ja siguin les seves estructures de poder judicial, les independents, ja siguin les seves clavegueres, actuen impunament i ho saben que ho poden fer i ho fan constantment. Deixeu-me que us posi un exemple actual, jo que vinc de Reus. Fa només un mes, el Cuerpo Nacional de Policia Espanyola va presentar una macrodenúncia al jutjat on hi havia un expedient amb 9 denúncies concretes i amb un total de més de 20 persones imputades, denunciades per part de la policia espanyola. Dintre d'aquestes més de 20 persones, inconexes entre si, no d'una sola organització, sinó inconexes, persones de 17 anys, persones de més de 60 anys, persones que, càrrecs electes, un govern de la ciutat, persones, dies diferents, sense cap tipus de connexió entre si. Trobem uns bombers acusats de malversació de fons públic perquè van utilitzar el casc de treball en una manifestació. Trobem un govern municipal de la ciutat de Reus acusat d'incitació a l'odi per signar un manifest en favor de la convivència en què es demanava que els policies allotjats en un hotel cèntric, el centre neuràlgic de la ciutat, no estiguessin allà per tot el que estava ocorrent a la ciutat de Reus. Trobem regidors de la CUP de Reus, que també estem denunciats i denunciades. Trobem castellers denunciats, trobem gent del CAU i fins i tot trobem dos treballadors d'un gimnàs que van dir a més de 30 policies, que siguin policies o no, li van dir a més de 30 persones que no es podia matricular al seu gimnàs perquè no hi havia espai, perquè no hi havia prou maquinària. Crec que és una qüestió ben senzilla. No podeu més de 30 persones matricular-vos aquí perquè és un gimnàs petit. Doncs molt bé, tothom denunciat. Per cert, una altra cosa, sabeu com funciona la justícia, oi? Si algú denuncia amb algú aquí, avui, sabeu que fins al cap de 8 o 9 mesos no, això no avança. Doncs en menys d'un mes la gent ja ha estat citada a declarar. Pot semblar greu. Podríem parlar clarament i sense embuts de persecució política malaltissa. Podríem dir que és habitual, si no que ho preguntin al company Andreu, que està per aquí treballant, que ho preguntin a les companyes d'Arran, que els demanen 36 anys de presó per posar una urna davant d'una seu del Partit Popular, que ho preguntin als Jordis, encara empresonats, que ho preguntin als consellers, que ho preguntin a tanta, a massa gent. Però la denúncia de Reus no és excepcional perquè sigui de Reus, és excepcional perquè, com deia, és per part de la Policia Nacional Espanyola i per petits exemples que us posaré ara. Situa els regidors i les regidores de l'Ajuntament de Reus dirigint una manifestació el mateix dia i la mateixa hora que s'estava celebrant un ple municipal. Això no és interpretable, això no és una excusa. O estàs fent un ple municipal o estàs liderant una manifestació. Les dues coses alhora crec que és difícil.
A un bomber l'acusen, a més de malversació de fons públic, també l'acusen de delictes d'odi, de liderar una altra manifestació el mateix dia, la mateixa hora, que estava fent una jornada laboral de 24 hores a un poble, a un municipi de més de 30 quilòmetres de la ciutat de Reus, en aquest cas. Això tampoc és interpretable. O estàs treballant fent una jornada de 24 hores o estàs en un municipi manifestant. Les dues coses alhora, difícil. També a un jove, a un altre jove denunciat, l'anomenen com a militant d'Arran. És un jove que fa més de 10 anys, imagineu-vos l'edat que té, fa més de 10 anys, que ni és militant ni és del moviment juvenil. Això que he fet, com veieu, no és una justificació, no és cap defensa política, no és cap defensa jurídica. Això és l'evidència dels muntatges policials que hi ha, de la impunitat amb la qual actua l'Estat espanyol. Fins i tot l'ús de fitxers. L'ús de fitxers de fa molts anys. Noms, cognoms, organització. Això és il·legal i això s'evidencia amb aquesta denúncia. Ens podíem preguntar, no?, de quina màquina del temps surten aquesta gent, com és que s'atreveixen a actuar d'aquesta manera, però és que el problema és que són allà on eren. Aquella època, recordarem, que podien fer judicis polítics, judicis sumaríssims, on les sentències estaven escrites just abans de començar. Com deia, ens acusen de delictes d'odi. No sé vosaltres, però el que ens genera, no sé vosaltres, a nosaltres el que ens genera és odi. No és odi, és fàstic, disculpeu, no vull tornar a ser denunciat. És fàstic, fàstic absolut. Miren, aquests dies s'estan fent grans discursos, s'estan posant els punts sobre les is, s'està demostrant que som un poble i un moviment amb molts recursos. Per tant, estic segur que avui escoltarem grans discursos de l'Èrica, del Javi, de l'Abel. Per tant, jo, com que provinc d'una cultura política en què no ens agraden les grans significacions, no estem acostumats a fer grans discursos amb molt de públic, em permetré el luxe de fer-vos algunes reflexions que crec que són importants. El segle XXI està cridat a ser aquell que acabi amb els estats-nació tal com els coneixem. I no seré jo, un romàntic comunista llibertari, qui vingui a defensar els estats tal com els coneixem a dia d'avui, però sí qui defensi la sobirania en el seu sentit més ampli. Aquest segle, com dic, està cridat a ser el que trenqui amb les competències, és a dir, que acabi amb les llibertats i que limiti el poder de decisió de cada govern davant de les necessitats dels propis pobles. Estem davant de governants, estem governats per unes persones que ni tan sols coneixem, que ni tan sols hem votat i que ens diuen a nosaltres, als governs, què s'ha de gastar, com s'ha de gastar, com s'ha d'invertir, d'aquí a poc ens acabaran dient com dimonis ens hem de vestir. I això ho fan sota la marca de la Unió Europea, aquesta Unió Europea que segueix impassible davant de la crisi, del conflicte, de la greu repressió que estem vivint a Catalunya. És la mateixa Europa que segueix mirant una altra banda davant de l'alça dels moviments neonazis arreu d'Europa. És aquella Europa que facilita la lliure circulació de capital i a la vegada que gira la vista quan la gent s'ofega al mar Mediterrani, gent que només fuig de les guerres que aquesta pròpia Europa, còmplice i culpable, està generant. Cal insistir, com deia, en el concepte de sobirania, perquè no és un eslògan de l'esquerra independentista, el que entreposàvem a les estructures d'estat proposades pel govern de la Generalitat, perquè sabíem que no estem al segle XX, aquell segle on sorties al balcó, proclamaves qualsevol cosa i es podia fer efectiva. Aquí necessitem sobirania. Una declaració no té sentit si no pots defensar el territori. De què parlem? La sobirania és poder gestionar el teu propi territori. Després d'una declaració, si has d'exercir sobirania, has de poder controlar el teu territori, les vies de comunicació, les grans infraestructures, els sectors estratègics, el port, l'aeroport, la banca, i no s'ha pogut fer així. Això era imprescindible, era el mínim necessari. No només no teníem estructures d'estat, sinó que a més no vam poder defensar aquesta sobirania, aquesta república proclamada. I aquí és on he de fer la segona reflexió. La CUP hem estat cavall guanyador des de l'any 2011. Vam passar de 10, 11 regidors i regidores a més de 100 el 2011. Vam trencar tot un oasi institucional, vam poder denunciar casos i casos i casos de corrupció, vam poder normalitzar un llenguatge, uns discursos, el 2012 vam entrar al Parlament, vam demostrar que hi havia una altra manera de fer, una altra manera de ser, una altra manera de pensar i d'actuar, i sobretot una pràctica. Vam poder demostrar-ho. Però la CUP no només és això, té una funció, és una funció molt important, que no sempre és senzilla d'entendre, no sempre és senzilla de fer, tampoc des de dins. I ho hem vist els darrers anys. Ens toca fiscalitzar, ens toca demostrar que sí, evidentment, avui ho hem de dir, volem a l'Èrica de diputada, volem al Javi de diputat, volem a l'Abel de diputada, clar que sí, com més millor, els volem, però no a qualsevol preu i no a canvi de res. I encara menys si això és mentir, és manipular, és renunciar o és negociar.
Tenim una gran responsabilitat, una responsabilitat molt gran, com a candidatura, com a moviment i com a poble treballador català. Sempre ho comentem nosaltres fent bromes, que la CUP sempre vivim tres fases. La primera és quan la gent considera que gent molt maca, molt coherent, molt íntegra, molt jove, no sé quantes coses més ens diuen. Quan després posem en pràctica la coherència que nosaltres entenem que és la mínima exigible i prenem decisions sota una anàlisi i que la gent no les entén, la gent entra en còlera. La gent s'enfada, se'ns acusa de llançar-ho tot per la borda per una decisió, que és partidista, se'ns diu de tot, de fet, se'ns diu que no se'ns tornarà a votar mai més. I jo crec que si féssim un recompte de tota la gent que diu que no ens tornarà a votar, segurament multiplicàvem per 3 els vots que normalment tenim, però no passa res. Quan passen els mesos, la història avança, es demostra que se'ns reconeix amb la boca més o menys petita, que sort que vam aguantar, sort que vam decidir el que vam decidir i que, bueno, vist així, potser que teníem raó. Aquí podem parlar de Mas, de la investidura de Mas. Podem parlar del primer pressupost de la CUP quan no vam aprovar, no vam votar favorablement fins que no se'ns va posar una data i una pregunta. I podíem parlar de molts exemples d'així. Però també són exemples, és una història que es pot repetir a partir d'ara i n'hem de ser molt conscients. Estem sentint com des de Convergència i des d'Esquerra preveuen una legislatura que serà llarga, que serà costosa. Doncs mira, des de la CUP hem d'estar disposats i disposades absolutament a tot. Entrar al govern, si convé. Assumir totes les responsabilitats que s'hagin d'assumir. Que ningú pensi que fugirem. Ara bé, de la mateixa manera, també potser haurem d'assumir una legislatura de boicot, si hi ha el mínim dubte o retrocés en materialitzar la nostra república. Per tant, crec que sí, que estem en campanya i que s'han d'aprofitar per fer grans discursos, promeses, il·lusions, fins i tot a vegades amb molta testosterona i molta virilitat, massa, moltes vegades. Però he començat dient que teníem un problema gros, un problema complicat de resoldre. I vull acabar dient que només hi ha una sortida, que aquestes eleccions serveixin per ser més, molta gent més. Hem de ser molta més gent a l'ANC, hem de ser molta més gent a Òmnium, s'ha de ser molta més gent i s'han de potenciar molt i reforçar molt els CDRs. Necessitem més avis i àvies per la llibertat, més bombers per la independència, més juristes per la república. Necessitem mobilització, desbordar la lògica repressiva de l'Estat i no permetre ni cap dubte ni cap retrocés del proper govern entrant de Catalunya. Votant a la CUP no n'hi ha prou, no és suficient. Fins i tot pot servir de res votar a la CUP si no ens mobilitzem i si no ens fem nostres al carrer. Tenim un mandat clar, assumim-lo, encarem-lo, agafem-li les banyes si convé, fem el que sigui, però no cedim fins a guanyar. Companys i companyes, gràcies, visca el poble i visca la terra. A continuació, us deixem amb l'Èrica Bel, militant de la CUP d'Alcanar, alliberada al Parlament i cap de llista ebrenca.
presentem a les eleccions del 22 de desembre per a fer valdre els resultats del referèndum de l'1 d'octubre. Perquè el 1 d'octubre a Catalunya se va celebrar un referèndum d'autodeterminació i aquest referèndum el van guanyar. I per això ens presentem, per a fer efectiva la República que el Parlament de Catalunya va proclamar el dia 27 d'octubre. No entendríem que ara s'obrís una nova etapa de recuperació d'una certa normalitat autonòmica. Ara el que cal fer és materialitzar la República. Perquè si no ho fem així, això significaria acceptar les retallades de drets i llibertats que ha suposat l'aplicació del 155. Retallades que ja fa molt de temps que patim. Les finances de la Generalitat fa mesos que estan intervingudes i controlades per l'Estat espanyol, com també ho estan les finances municipals. En total, 46 lleis aprovades a Catalunya han estat suspeses pel Tribunal Constitucional, lleis tan importants com la de la pobresa energètica, la d'igualtat efectiva entre homes i dones, la de l'impost sobre els habitatges buits. Aquestes lleis aprovades a Catalunya pretenien garantir i ampliar drets a les persones amb menys recursos, com la que aquest dimarts va suspendre un jutjat de Barcelona, un protocol aprovat el 2015 i que impedia tallar la llum a aquelles persones que no la podien pagar. En una nova mostra que la Catalunya autonòmica no té més recorregut i que l'hem de donar per finiquitada. No podem anar al Parlament de Catalunya a debatre sobre lleis en un marc autonòmic, perquè totes les polítiques públiques mínimament ambicioses i que vulguin ampliar drets socials seran retallades pel govern de Madrid i els seus còmplices judicials, seguint els interessos del capital i de l'oligarquia espanyola. No hi ha alternativa democràtica a la República de l'1 d'octubre. I per la seva materialització, des de la CUP Crida Constituent, considerem imprescindible la construcció i desplegament de sobiranies, amb la creació de xarxes de contrapoder i d'autogestió. Necessitem la gestió dels serveis públics. Necessitem la sobirania sobre totes les infraestructures bàsiques de país. Necessitem la sobirania alimentària, la sobirania sanitària, sobirania educativa i necessitem la sobirania econòmica. Volem que el centre de l'economia siguin les persones i l'entorn que possibilita la vida i no com passa ara, que només prima el màxim benefici. Volem recuperar el control sobre l'àmbit financer, vinculant-ho amb una activitat econòmica equilibrada i amb una banca pública. El rescat dels bancs ens ha costat 60.000 milions, mentre les classes populars hem patit i seguim patint retallades en drets socials i laborals. Per això volem una banca pública que aposti per l'interès comú per damunt dels interessos del capital. Necessitem crear una banca pública al servei de les persones i de l'economia productiva i reproductiva, defugint dels mercats financers especulatius. Una banca pública ètica, fent compatible la rendibilitat financera i econòmica amb l'assoliment d'objectius socials i ambientals. Ha de ser una banca de proximitat, que ha de garantir una informació clara i ordenada per evitar casos com el de les preferents o el de les clàusules sol. Ha de garantir el finançament de les administracions públiques, dels ajuntaments fins a la Generalitat. Ha de participar en el capital social d'empreses, en sectors que es consideren importants per a l'economia productiva i reproductiva. Ha de jugar un paper clau per mirar d'evitar les bombolles especulatives en el sector immobiliari. Les hipoteques que es concedeixen hauran d'incloure clàusules que reconeguin el dret a la dació en pagament. Implementar eines efectives que acabin amb la inversió especulativa. Potenciar i afavorir les banques cooperatives com a eina financera controlada per la ciutadania. Per això, cal començar a posar les bases per a construir aquesta banca pública. A partir d'allò que ja tenim. Ha de ser una banca pública ambiciosa. No n'hi ha prou amb rebatejar els instruments financers de l'autonomia. Volem una banca pública sota control democràtic múltiple per preservar els estalvis fora del sistema especulatiu. L'exercici de la plena sobirania popular requereix no només trencar amb les posicions que ens arriben des de Madrid, sinó també trencar amb les imposicions del capital i de les polítiques neoliberals de retallades i privatitzacions,
que han tingut conseqüències desastroses per a les classes treballadores. Les classes populars van ser protagonistes imprescindibles per materialitzar el referèndum d'autodeterminació de l'1 d'octubre. Vam ser imprescindibles per paralitzar el país el dia 3 d'octubre i ho vam tornar a fer el dia 8 de novembre. I també ho hem de ser en el desplegament de la República. Sense la determinació de la gent, aquesta no serà possible. Us necessitem dempeus per no retrocedir. Visca la terra! Hola, amigues de YouTube! Benvingudes a aquest vídeo tutorial. Avui parlarem de la República. Monotema! República ve del llatí la res pública, és a dir, allò comú. Ya estamos adoctrinando. La República es va declarar a Catalunya el 27 d'octubre del 2017. Vivim realment en una república? Algú l'ha vist? Algú l'ha sentit? De què fa olor la república? Esbrinem, doncs, què ha passat. Abans de res, què cal per tenir una república? Estructures d'estat, reconeixement internacional... Sí, però abans de tenir tot això, necessitem una cosa més important, la sobirania. Monotema! I si hablamos de los problemas reales, la vivienda, la sanidad, las pensiones... Premio! Exactament d'això parla la sobirania, dels problemes reals de la gent. Sobirania ve del llatí super anus. La qual cosa vol dir el que està per sobre de tot. El creamiento. És a dir, la suma de voluntats de la gent. En definitiva, el poder que tenen les persones per definir les seves vides en una comunitat. La sobirania ja la practiquem. Els gallecs i les gallegues autoorganitzant-se per apagar el foc. Gamonal, dient que sobre el barri decideixen ells. Múrcia, lluitant contra el mur del tren. Cassoles ressonant el riff contra l'ocupació militar. Les madres de la plaça de Mayo. Les afroamericanes dient que Black Lives Matter. Les kurdes derrotant el feixisme del Daesh. Feminazi! Però quins problemes tenim per posar-la en pràctica? Problemes reales. Podríem esperar que un partit d'àmbit estatal guanyés les eleccions per majoria absoluta, que provoqui un trencament real amb el règim del 78 i faci una depuració del poder judicial de tot el sistema hereu de la dictadura, que delegui la sobirania als territoris i que promovent un canvi de la Constitució espanyola i... O podríem tornar a reclamar fa 40 anys llibertat, amnistia i estatut d'autonomia. I seguir sent una autonomia intervinguda per un estat que tomba les lleis socials aprovades pel seu Parlament. O bé, podem fer allò que només depèn de nosaltres mateixos. Radicales. La vaga de docents a les illes. Les municipalitzacions de l'aigua i dels serveis públics. Contra les retallades. Les cooperatives d'habitatge i de consum. La lluita per la punta i el cabanyal. Jo. I tot això vosaltres solets, de forma unilateral, solidària... Monotema! Totes les lluites per la sobirania són i han estat unilaterals quan a l'altra banda ningú no estava disposat a cedir els drets que reivindicaven. És des de la sobirania que podem establir vincles lliures i solidaris amb altres comunitats, d'igual a igual, sense murs, sense fronteres. Sobirania és allò que vam posar en pràctica l'1 d'octubre, i el 3 d'octubre, i el 8 de novembre, i sempre que faci falta. Sobirania és estar organitzades, és construir la república, és estar dempeus. Si t'ha agradat aquest vídeo, no t'oblidis de donar-li el like i compartir-lo amb les teves amistats. Adeu, adeu! En totes vatros, Javi Milian, militant de la CUP de Reus, assessor per a la CUP a la Diputació de Tarragona i cap de llista per a la demarcació de Tarragona. Bé, bona tarda a tots i a totes i especialment a tota aquella gent de les Terres de l'Ebre que ja porta 4 o 5 hores dalt d'un autobús tornant de Brussel·les i que encara els hi queden unes quantes hores per arribar fins aquí. Segurament molts d'ells avui voldrien estar aquí, però no han pogut. Bé, em parlava l'Èrica de drets socials i en el fons aquestes eleccions no sols il·legítimes, sinó aquesta farsa d'eleccions del 21 de desembre només ens porten a escollir entre dues opcions, que no són
unionisme, no sé què, no sé quantos, no es tracta d'això, és tot molt més senzill que això. El que es tracta el 21 de desembre és si el que volem és tornar al passat o el que volem és construir un futur. No es tracta absolutament de res més complicat que això. Tornem al passat o construïm un futur per a tots i totes nosaltres. És per això que des de la CUP ja hem dit, i comentava l'Èrica, que aquesta legislatura que estrenarem el proper 21 de desembre i en la qual doncs, espero estar present en l'Escó, amb l'Abel, amb l'Èrica, amb el Josep del Vendrell, que és el company que també m'ocupa el número 2 de la llista, fem un pas endavant per continuar el que aquest 21 de desembre, aquest 155, ha estroncat, que és una legislatura que el que pretenia és fer allò que precisament l'Estat espanyol no ens ha deixat, un referèndum perquè poguéssim decidir quin volia ser el nostre futur. És per això que un cop més, igual com vam fer el 27 de setembre, doncs ho haurem de fer a través d'unes eleccions que en aquest cas no seran cap plebiscit, sinó que seran simplement un obstacle a superar per tornar a demostrar a les urnes allò que avui i allò que portem setmanes i mesos demostrant al carrer, que és que som una majoria, que som una majoria pacífica, però que som una majoria que tenim clar que la forma unilateral és l'única forma viable per poder viure amb plena dignitat i poder viure el nostre futur sense que ens diguin des de la Troika o sense que ens diguin des de Madrid com hem de viure el nostre dia a dia. Per tant, aquesta república que hem de tornar a proclamar a partir del 21 de desembre no ha de ser una república que sigui una declaració simplement retòrica, sinó que ha d'anar acompanyat de tot un seguit de mesures, que són mesures que abans l'Èrica ja ha repassat i que no són mesures que la CUP digui no, és que aquest és el nostre programa, no es tracta d'això, no anem a imposar res, es tracten de mesures que s'han aprovat per àmplies majories al Parlament de Catalunya. Mesures que no sols han votat a favor al Parlament Convergència, Esquerra, la CUP, sinó que també han votat a favor Catalunya Sí que es Pot, fins i tot algunes d'elles també ha votat a favor el Partit Socialista, si és que encara es pot dir socialista, perdoneu-me l'expressió. Per tant, no estem demanant res de l'altre món, l'únic que estem demanant és superar aquest mur que representa actualment l'Estat espanyol, un mur que no sols és un impediment per avançar en els nostres drets nacionals com a poble, sinó que també és un mur per avançar en els nostres drets socials com a treballadors i treballadores, i com hem vist després d'aquesta aplicació de l'article 155, també és un mur no sols per avançar, sinó per mantenir els minsos drets civils, polítics i democràtics que ens havíem conquerit precisament dècades enrere a base de lluita i a base de molts esforços i també d'empresonaments, també de censura, també de càrregues policials, també de militars al carrer, com estem veient aquestes setmanes al nostre país. Amb aquestes mesures no són res més que el que estem dient aquests dies als decrets de la dignitat, és dir, començar a optar per la via unilateral i per la desobediència a l'Estat espanyol i a tot el seu instrument, ja es digui Tribunal Constitucional, ja es digui Guàrdia Civil, ja es digui Policia Nacional o ja es digui també mitjans de comunicació o aparell judicial. Amb uns decrets de la dignitat que l'únic que pretenen ja no és arreglar res, sinó simplement ficar fre a una situació d'emergència, ficar unes solucions que permetin a aquella gent que ho està passant veritablement malament poder recuperar un mínim de dignitat. Aquella gent que van saber aquesta setmana que potser a final de mes els tallarien la llum a casa. Aquella gent que és més del 25% de l'atur, més del 1% de la població, perdó, que està a l'atur, però no sols aquella gent que està a l'atur. L'altre dia sortia als diaris que el 25% de la gent assalariada, aquella gent que té feina, que cobra un sou a final de mes, està en perill d'exclusió social. Ja no estem parlant que solament estan en perill de pobresa, en perill que els tallin la llum, de perill que els facin fora de casa seva la gent que està a l'atur, sinó fins i tot aquella gent que ara mateix té una feina però que a causa d'uns sindicats grocs i a causa d'unes reformes laborals impulsades per l'Estat espanyol, ja fos a mans del PP o a mans del PSOE, han anat precaritzant les nostres vides cada cop més. Fins al punt que tenir una feina avui en dia ja no és un coixí de seguretat per poder arribar a final de mes, sinó que ens trobem en aquesta situació. Més d'un 25% de les persones amb feina estan en risc d'exclusió social. Per tant, aquests decrets de la dignitat, que no són més que aquelles lleis que, segons la declaració aprovada al Parlament el passat 9 de novembre, ja s'haurien d'haver tirat endavant, i tal com deia aquell annex d'aquella declaració, fent desobediència al Tribunal Constitucional,
Una acció que si el govern de Junts pel Sí hagués tirat endavant, òbviament hagués tingut el recolzament de la CUP i segurament d'altres forces, però sobretot, sobretot, hagués aconseguit ampliar aquella majoria social que van dir el 27 de setembre que calia eixamplar. Perquè aquests dies ens trobem davant un bloc unionista que ens pren perrucs i que fa un discurs xenòfob, racista, i un discurs en el qual diu que els partits independentistes només parlem de la identitat, de les banderes, i que estan provocant la fractura social en aquest tros de país. Quan són ells precisament els que estan provocant aquesta fractura social? I ho fan perquè encara es pensa en aquesta gent que vivim als anys 60 o que vivim als anys 70, en què Catalunya està dividida en una meitat, que són aquests nascuts a Catalunya, catalanoparlants, i una altra meitat nascuts en d'altres pobles de l'estat espanyol i castellanoparlants, els uns independentistes i els altres unionistes. Aquesta gent no entén que tots els que estem aquí tenim familiars, tenim amics que han nascut fora de Catalunya, que fins i tot són castellanoparlants, però que veuen amb la república, que veuen amb la independència, que veuen amb el procés constituent l'única forma de poder viure dignament i poder sortir d'aquest estat espanyol demòfob i autoritari. I malauradament, us podria explicar també que jo tinc companys i companyes que anaven amb mi a l'escola, que anaven amb mi a l'institut, aquesta escola-institut que ens adoctrina, i resulta que aquesta gent que tenen cognoms de Reus, com Fortuny, com Pàmies, són unionistes. Per què es ridiculitzen i per què fan aquest reduccionisme de la societat? Però és que aquest discurs que fa el bloc unionista no sols és reduccionista, és un discurs clarament racista. Aquesta gent, com que no tenen dret a vot, no té en compte que en els últims 10 anys més d'un milió i mig de persones han vingut d'altres llocs del món a viure al nostre país. Què passa? Que aquesta gent, com que no vota, no té drets? Aquesta gent només té en compte aquesta imatge, perquè és la imatge que a ells els beneficia, perquè és la campanya que ells estan fent. Ells estan alimentant un conflicte que portem aquí els catalans i les catalanes, independentment d'on nascéssim, durant 40 anys treballant i treballant a través de l'escola, a través de la societat civil, de les entitats culturals, de la cultura popular, intentant construir un poble, i ara aquesta gent venen aquí i intenten tirar per terra tota aquesta fanya. Doncs el dia 21 de desembre els hem de demostrar amb tota aquesta gent que no se n'en sortiran, perquè la seva estratègia, a banda d'aquest discurs racista, a banda d'aquest discurs de dividir-nos entre els catalans i les catalanes, és el discurs també dels cops de porra de l'1 d'octubre, de l'amenaça de la por, de les pensions, de no cobrar final de mes. I l'únic que busquen aquesta gent és que el 21 de desembre, els que creiem en la república com l'única manera de viure amb dignitat, ens quedem a casa i no anem a votar per aquestes pors. Per això el 21 de desembre hem de sortir al carrer, per dir-li a aquesta gent de Madrid i també els que estan a Barcelona que no ens creiem les seves mentides, que el 21 de desembre votarem per saltar aquest obstacle i continuar amb la feina de construir un procés constituent que acabi la feina de la legislatura anterior per poder avançar en drets nacionals, socials i democràtics. Igual com l'Edgar, també porto avui una cita i us la llegiré. Diu: Catalunya necessita iniciar un procés constituent propi, fonamentat en la plena sobirania del poble català com a subjecte col·lectiu que pot decidir el seu futur, que no estigui subordinat ni sigui subaltern a cap altre marc. L'obertura d'un procés constituent català propi i no subordinat és la contribució que des de Catalunya podem fer a la ruptura del règim de 1978 a tot l'Estat. Des d'una voluntat de col·laboració fraterna entre els pobles i des de l'impuls de processos constituents que puguin interinfluir-se i afavorir-se mútuament des de la pròpia identitat de cadascun. Això és el que defensa la CUP, va defensar el 27 de setembre i va defensar i defensarà aquest 21 de desembre, que és la via unilateral, la via de desobediència i un procés constituent perquè els catalans i les catalanes puguem viure dignament, però també com la millor oferta, com la millor acció que podem fer perquè els nostres companys i companyes que estan lluitant a Andalusia, que estan lluitant al País Basc, que estan lluitant a Galícia, puguin iniciar també un procés constituent, un procés de reformulació de l'Estat espanyol que permeti dotar-nos d'uns instruments, no ja del 78, sinó en ple segle XXI, donant resposta a la crisi capitalista que estan vivint. Doncs bé, això que he llegit no és pas el programa de la CUP del 27 de setembre ni del 21 de desembre. Això que he llegit és el programa electoral de Catalunya Sí que es Pot a les eleccions del 27 de setembre. Un programa electoral i una cita que si busqueu el programa del 21 de desembre no trobareu pas, perquè aquella gent que van dir que anaven a seguir l'esperit del 15M, que anaven a obrir una reforma a l'Estat per baix, democràticament, el que han fet
És a dir, l'espai, perquè amb el 155 aquest estat espanyol s'hagi tancat per dalt. I no sols això, sinó que aquesta gent han renunciat alineant-se amb aquesta equidistància amb el que representa el 155, que és el no respectar el nostre dret com a poble i el no respectar aquesta voluntat de construir un nou pacte social que ens permeti viure dignament. Aquesta gent que deia que anaven a fer la revolució, aquesta gent que anava a dir que anaven a canviar tot, aquesta gent són els que ahir, dia de la Constitució, van anar a participar del festeig conjuntament amb tots aquells partits que han votat el 155. Són els mateixos. Han passat de voler transformar l'estat espanyol i fer la revolució, anar a celebrar la Constitució amb els militars, amb l'Església, amb els jutges, amb els fiscals, amb el rei, amb tota aquesta casta que deien ells, i ara no deuen ser tan casta si reuneixen amb ells, amb aquell IBEX 35 que tant criticaven i ara estan fent copes de cava amb ells. Recordem això, perquè quan ens diuen que ara el que cal és abandonar la via unilateral perquè no ens porta enlloc i començar a treballar perquè d'aquí 10 anys a l'estat espanyol hi hagi una altra correlació de forces i puguem plantejar un referèndum o puguem plantejar un canvi social a l'estat espanyol, sabrem que d'aquí 10 anys no arribarem a aquesta situació, perquè ells només en 3 o 4 anys que fa que van i han passat de voler transformar l'estat espanyol a anar brindant cava el dia d'ahir amb la monarquia, amb els militars i amb els partits que van aprovar l'article 155. Que no ens enganyin, sisplau. Aquí la unilateralitat és l'única via que tenim els catalans i les catalanes per poder avançar com a poble. I perquè és important aquesta república i fent una mica de crítica i autocrítica d'aquests mesos que han passat, ens deien que la independència era la solució màgica. De fet, els unionistes feien broma i deien que a partir de la independència lligaríem els gossos amb llangonisses. Sabem que no és així. Sabem que, malauradament, fins ara, qui tenia l'hegemonia dins del bloc sobiranista és un partit que, malauradament, a les Terres de l'Ebre ja coneixem a què es dedica. Però un procés constituent és l'única oportunitat que tenim per agafar un full en blanc i començar a parlar entre tots i totes. I entre tots i totes vol dir les que votarem a favor de la independència, les que votarem en contra, però també totes aquelles que el proper 21 de desembre no tenen dret a vot. Poder agafar un full en blanc sense cap mena d'hipoteca, ni hipoteques del desarrollisme franquista, ni hipoteques del pujolisme, ni de tot el negoci que han fet a costa del nostre territori les elites extractives de Barcelona i de Madrid. Poder agafar entre tots i totes i a partir d'un full blanc poder començar a parlar i intentar revertir allò que el Parlament no ha pogut fer, perquè, com sempre, el poble està davant del Parlament. I per què dic això? Doncs dic això perquè es va aprovar una llei que, per descomptat, el Tribunal Constitucional primer ja va suspendre i finalment ja ha anul·lat, que deia que aturarien projectes com la planta Castor i no es permetrien noves prospeccions de petroli al mar. Però, en canvi, deia que els transvassaments hi estàvem en contra, però que si eren dins de conques internes potser n'hi estàvem tan en contra i estàvem a favor. I mentre feien això, els senyors de la Caixa, a través de Segarra-Garrigues, anaven ampliant el rec cap a la conca. I mentrestant, els senyors del Segarra-Garrigues, la màfia d'aigua Ester Llobregat, la gent que està mercantilitzant amb l'aigua, amb el nostre recurs, està esperant candeletes per poder agafar aquell tub que ens porta l'aigua de l'Ebre cap a Reus, cap a Tarragona i cap al Baix Penedès per connectar-la amb Barcelona i, si pot ser, també connectar-la cap avall. Per tant, com deia l'altre dia Manolo Tomàs al Canal 21 o a Canal Terres de l'Ebre, no recordo ara, demanem a aquests partits polítics que es diuen sobiranistes i aquells partits polítics que es diuen d'esquerres que ni transvassament de conques internes, ni PHNs, ni més mercantilitzar amb la nostra aigua. Que ni un pam de terra, ni una gota d'aigua. I seguim parlant de territori. El procés constituent també ens ha de servir per dir com volem que siguin les nostres muntanyes. Si volem unes muntanyes que puguin formar part de com el Priorat està intentant aconseguir ara del patrimoni de la UNESCO, o volem unes muntanyes com tenim al Perelló, com tenim a la Terra Alta, plena de molins eòlics, uns molins que només beneficien a Endesa, a aquestes grans indústries que tenim a Madrid, però també amb alguns cacics d'aquí en aquestes comarques i de les comarques del camp. A costa de destruir el territori, a costa de destruir les cases rurals que hi ha a la Terra Alta, a costa de destruir els cellers de laminació d'origen Terra Alta, a costa de destruir tot el futur que està construint la societat civil amb aquests pobles abandonats des de sempre des de Barcelona. Doncs ara amb els parcs eòlics volen continuar construint allí i per primer cop, i vista l'experiència, ara molta gent, la gent de la dominació d'origen, la gent que està lluitant llavors als anys 90 a Horta de Sant Joan, al Pinell, a tots aquells pobles d'allí, diuen que suposen aquests parcs eòlics que no els tornaran a enganyar, que ja han vist que era allò, que era una estafa, que era omplir les seves muntanyes de ferro perquè uns quants des de Barcelona i de Madrid se poguessin omplir les butxaques mentre ells han de pagar l'energia a preu d'or com la resta.
I parlant de ferralla, no sols tenim ferralla dalt de les muntanyes, també tenim ferralla al mig del riu i al centre de Tortosa, la ferralla franquista més gran de Catalunya, aquest alcalde independentista que es diu Ferran Bel, que fot una estelada al mig de la plaça, però en canvi conserva aquella escòria allà al mig del riu. És hora també que amb el procés constituent iniciem una recuperació de la memòria històrica. Perquè sabeu què ha fet l'Estat espanyol amb l'article 155? Doncs el primer que va fer va ser eliminar totes les ajudes i paralitzar totes les ajudes al tercer sector. I el segon que va fer va ser aturar totes les excavacions per poder identificar a tota la gent que l'any 36, 37, 38 i 39 van ser assassinats pel feixisme en aquest país. I aquesta gent que continuen enterrats en cunetes, en fosses comunes al cementiri, l'Estat espanyol ha dit que no valen res, que són una merda, que no hi ha diners públics per identificar aquesta gent i que els seus familiars puguin recuperar les seves restes. Això és l'Estat espanyol. Això és el 155 i l'únic que havia per resoldre aquesta qüestió també és un procés constituent en la que puguem fer net d'aquesta història de l'Estat espanyol i puguem construir una república en base als valors que ens van furtar el 39. Més coses del territori, infraestructures. No us parlaré d'aquest corredor mediterrani, no us parlaré d'aquest AP7 i encara més de l'estafa de l'A7 que volen allargar fins a la Jana, quan tots sabem que la Jana mor i fins a Torreblanca no continua l'autovia. Però per què volem una altra autovia com el que tenim de l'Hospitalet d'Altafulla en paral·lel a l'AP7? Agafem l'autopista i fem fora la gent d'Abertis, agafem com a Generalitat, com a República, el control de les autopistes, perquè és un recurs estratègic. S'ha acabat ficar rotondes a la Nacional 340, haver d'anar a 80 per hora al Perelló. Això són pedaços, pedaços que només permet la política autonomista. Acabem amb això, agafem les carreteres que han pagat i estan sobradament pagades com l'AP7 i acabem amb aquestes històries. Però no sols parlem de l'AP7 i aquestes grans infraestructures, parlem també dels regionals. Quant costa anar d'aquí a Barcelona? Quants trens hi ha per anar d'aquí a Barcelona? I no sols els trens de Rodalies, que són un desastre, que quan no has d'anar amb autobús un tram, arriba un mitja hora tard o una hora tard, que et surt més a compte anar tres persones amb cotxe que no pas agafar el tren, sinó parlant també de l'autobús interurbà, uns autobús interurbans monopolitzats per dues empreses que fan pagar uns preus desorbitats i que fan que si no tens cotxe no et puguis moure pel territori i especialment doncs, a les zones rurals. En fi, per no allargar-me més, tenim un seguit de problemes socials, amb la sanitat, tots sabeu, l'Agarió venim de Reus, el cas Innova, que s'allarga fins a la Sénia. Com amb la sanitat pública durant anys i panys aquells que es diuen d'esquerres i catalanistes ens han robat i hem jugat amb la nostra salut, fent que cada cop hi hagi llistes d'espera més llargues. Unes llistes d'espera que es van allargant mentre que si et fas d'una mútua es van escurçant. 2 anys esperant per una operació mentre que si et fas d'una mútua només cal esperar 2 mesos. Però és que no és que amb la mútua t'operin en un altre lloc, no, no, és que ho fan amb la mateixa maquinària, amb els mateixos treballadors, amb els mateixos edificis que ho farien per la CatSalut. Això és una estafa. Amb diners públics estan beneficiant que la gent que té més diners pugui fer-se d'una mútua i es pugui operar amb un menys antelació que no pas nosaltres. Mentrestant som nosaltres els qui paguem aquest deute dels consorcis que estan generant. I això li diem al senyor Bel, li diem al senyor Ferrer que governava Amposta, li diem al senyor Pinol de Móra d'Ebre. S'ha acabat de fer negoci particular amb els serveis sanitaris públics. La sanitat no és un negoci, la sanitat és la nostra vida i no volem que la nostra vida estigui a les seves mans. Per tant, com deia, amb aquest procés constituent ha de servir, i és l'única opció que tenim, per resoldre tots aquests problemes estructurals. L'autonomisme ja ens ha demostrat que l'únic que ens permet és ficar pedaços, però és que sobre aquests pedaços ni ens els deixen ficar, perquè després des de Madrid ens tomben les lleis i no hi ha forma de resoldre aquesta situació. Així que fem un emplaçament a la gent d'Esquerra Republicana, a la gent de Convergència, a que el 21 de desembre proclamem la República i apliquem els decrets de la dignitat, però també a aquells que es diuen Catalunya en Comú, que diuen que són d'esquerres, que en lloc de menjar crispetes, que donin suport a aquest procés constituent, perquè és l'única via que tenim per avançar amb els drets socials. I que no enganyin més, dient que ens hem d'esperar 10 anys a poder pactar amb l'Estat espanyol, no sé quina història. L'Estat espanyol ja ens ha demostrat el que és. Cop de porra, amenaça, violència, intentat amorir-nos perquè el 21 de desembre puguin guanyar les eleccions a base d'enviar-nos l'extrema dreta davant del local de la CUP quan estem aprovant el programa electoral o que la televisió espanyola ens censuri el nostre spot electoral. Acabem doncs amb el pujolisme, acabem doncs amb aquest estat espanyol, acabem amb aquest desarrollismo que ens va imposar la dictadura franquista i que dia avui encara dura, amb el caciquisme als pobles, amb el control de les institucions
I fem-ho en base a dos eixos que ja han sortit sobradament i que no hi aprofundiré perquè tots ho tenim clar, les institucions i el carrer. Però les institucions no sols el Parlament, les institucions també són els ajuntaments, també són els consells comarcals i també són la Diputació. I ara mateix l'alcalde d'aquesta ciutat, el senyor Lluís Soler, està governant la Diputació amb el Partit Socialista, amb aquell partit que ha aplicat el 155. El Consell Comarcal del Baix Camp, el Partit Socialista, està allí governant i el Partit Popular va marxar ell, no el van fer fora. I el Baix Ebre i el Montsià, per sort, sembla que el PSC els acabarem fent fora. Però a partir del 21 de desembre, a totes les institucions, des de l'Ajuntament fins al Parlament, passant pels Consells Comarcals, per les diputacions que volirem, anem a construir una majoria, perquè sabem que la República es construirà no sols des del Parlament ni des de Barcelona, sinó des de tots els pobles, totes les ciutats i totes les comarques. I els carrers, com deia l'Edgar, impulsem els CDRs, aprofundim amb l'ANC, amb Òmnium. Tenim una necessitat imperial de construir uns sindicats de classe nacionals. N'estem fartes de que Comissions Obreres i UGT no sols ens venguin a la patronal, sinó que les dues vagues últimes que hi ha hagut, unes vagues que han tingut un seguiment major que les que convoquen ells a nivell estatal, hagin estat boicotejades per aquests sindicats. Ells no ens representen els treballadors i les treballadores. I per últim, anem a demostrar a la comunitat internacional que no tenim dubtes, que a partir del 21 de desembre treballant plegats a les institucions i als carrers per construir la República, per iniciar el procés constituent i per fomentar que cada cop aquesta base social s'eixampli més i puguem avançar no sols amb els nostres drets nacionals, sinó amb els nostres drets socials i amb els nostres drets democràtics. Per tot això, visca la República! I un cop dit això, ara és quan em fico nerviós, perquè fa anys que vaig pels pobles a parlar, però avui vull fer una cosa que porto des d'ahir assajant i que no he fet mai, i per això em fa una mica de vergonya i estic una mica nerviós, però crec que havia de fer un homenatge a tots els companys i a les companyes de la CUP d'aquí de les Terres de l'Ebre, i espero que no em foteu el canal quan acabi, que us demano disculpes d'avançat. Diu així, diu... La CUP naix a Deltebre, a Ulldecona i a Alcanar. També passa per Tortosa i a la Sénia hi ha arribat per construir la República i guanyar la llibertat. Visca les Terres de l'Ebre! Visca els Països Catalans! I per acabar, l'Abel Olid, traductora i escriptora, candidata de la CUP Crida Constituent per la demarcació de Barcelona. Bé, em temo que us decebré. No només no cantaré, sinó que és la primera vegada que faig un míting electoral. I per tant espero de la vostra complicitat i del vostre afecte per sortir-me'n. Jo he vingut bastant a Deltebre. Ara amb aquesta cançó em recordava els anys de la beuesia en què havia vingut amb els meus companys poetes i havia gaudit d'aquestes jotes i de molta, molta, molta cultura al vostre poble. I qui m'havia de dir aquest estiu, quan fa molt pocs mesos, em van convidar a Efa de Figa per parlar sobre com havia de ser la República Feminista, i vaig venir evidentment encantada i vaig parlar amb moltes de vosaltres, qui m'havia de dir que se'm donaria l'oportunitat de construir-la no només des del carrer i des de les trinxeres com he vingut fent fins ara, sinó també des d'altres llocs més institucionals. Aquesta república, molts diuen que és una utopia i a mi em sembla que és més aviat una necessitat. Una necessitat perquè, com ja han dit tots els companys abans que jo, i aquesta és una altra de les coses de ser l'última, que no només et veus amb
a veure quin número de cabaret em muntaré per superar lo de cantar, sinó que a més les coses intel·ligents que volies dir ja les han dites les altres. Aquesta república és necessària perquè estem vivint ja nivells de repressió que jo, que vaig néixer l'any 77, just quan feia poc que s'havia mort Franco i quan s'estava a punt de votar aquesta Constitució sagrada, santíssima i meravellosa que sembla que ens ha de salvar de tots els mals, no m'havia imaginat mai que estaria lluitant per la llibertat d'expressió o que estaria manifestant-me contra els presos polítics. Per tant, la república és una necessitat cada cop més forta i hi ha algú que diu que és impossible, que no ens en sortirem, que és molt difícil i que el que hem de fer és pactar. Clar, pactar amb qui? La gent que ens diu que hem de pactar o bé estan vivint en els mons de Yupi o bé ens estan enganyant, i a mi em sembla que més aviat ens estan enganyant perquè fan cara de ser bastant intel·ligents. No podem arribar a cap acord. Arribar a un acord amb qui? Amb els que ens estan dient que aquestes eleccions, com ha dit Cospedal molt clarament, aquestes eleccions s'han organitzat perquè guanyin els constitucionalistes? No sé pas què hem de pactar amb ells. Amb els del règim del 78, que efectivament ho van deixar tot atado y bien atado, però molt bien atado, perquè està costant moltíssim sortir d'allà. El que hem de fer és trencar-hi. La república efectivament no serà fàcil i no tenim solucions màgiques i quan ens pregunten com ho farem, gairebé no és una pregunta sinó que és un desafiament i gairebé un insult, no? És com dir-los que no en serem capaços. Jo no em veig capaç de fer la república ni des del Parlament ni des d'enlloc, sinó compto amb molta gent al meu costat que pugui fer-la amb mi. Per tant, la resposta a com farem la república és amb el poble, evidentment, la farem entre totes. Si acatem el 155, com ho farem? Aquesta és la pregunta que no s'està fent ningú. És a dir, quina alternativa tenim? O ens organitzem totes, sortim al carrer com estem sortint i pressionem com hem estat pressionant, o haurem d'acatar el 155, perquè ja ens han dit que ens l'aplicaran igualment si no votem com ells volen. I acatar el 155 què vol dir? Doncs acatar que no podrem expressar-nos lliurement. Ja han donat exemples de moltes de les companyes que estan sent denunciades, imputades fins i tot per expressar-se. Però fixeu-vos que acaba de sortir, ara mentre estàvem aquí xerrant, el programa del PP, que encara no l'havia tret. I a que no sabeu quin punt estrella tenen? Han decidit en el seu programa que si ells guanyen, que tenen poques opcions, la veritat, no ens enganyem, però que si guanyessin, prohibirien les estelades als carrers. Dius, hosti, sí, és el que necessita Catalunya. És el problema més urgent que tenim és que es prohibeixin les estelades als carrers. Molt bé, senyors del PP, us veig superposats amb el que necessita el nostre país. El 155 no és més fàcil que la república. El 155 és molt més difícil que la república. El 155 són cops de porra, com els que vam rebre l'1 d'octubre i els que hem rebut en moltes altres manifestacions. El 155 són presos polítics, com els que tenim a la presó i com els que ja han sortit després de dir que d'acord, que una mica sí, però no tant. És a dir, els mateixos que estaven dient que no eren presos polítics els han exigit declaracions polítiques per treure'ls de la presó, per tant, han demostrat que sí que eren presos polítics. I fins i tot aquesta estratègia de retirar aquesta ordre de arrest internacional dels consellers i Puigdemont que tenim a Brussel·les, fins i tot els mateixos que l'han retirada han admès que és una mesura política, que està feta en clau de campanya. Home, doncs això és admetre que el teu sistema judicial està polititzat. Tornar a l'autonomisme no és una opció, no perquè no ho vulguem, que no ho volem des de la CUP en cap cas, però fins i tot aquells partits que ara estan una mica més freds, no noteu que s'ha refredat una mica la cosa? Que alguns que fa alguns mesos feien discursos molt abraonats sobre la república, ara de cop és, bueno, potser ens hem precipitat, potser ens hem equivocat una mica i estan una miqueta més freds. Fins i tot aquells que voldrien potser tornar a l'autonomisme i a una situació més còmoda que els permeti continuar aprovant lleis que
donin suport a les elites extractives, fins i tot per ells és impossible tornar a l'autonomisme, perquè el que estem vivint ara mateix és una recessió i un retrocés i una centralització del poder cap a Madrid que ens ofegarà encara més. De fet, fins i tot els que diuen que hauríem de reformar la Constitució espanyola perquè llavors ens deixarien votar i llavors seria més fàcil, crec que s'enganyen. Si reformem la Constitució espanyola, amb les majories que hi ha ara mateix i amb les majories que és possible que hi hagi, serà molt pitjor. És a dir, no avançarem en drets, retrocedirem. De fet, quan s'ha canviat la Constitució, ha sigut a l'agost per pacte entre el PP i el PSOE i per negar el dret a fer servir els diners que posem entre tots a l'Estat per qüestions socials i que sigui prioritari pagar el deute i pagar els bancs. Per tant, l'única reforma de la Constitució que s'ha fet és una que afavoreix els bancs i que va en contra del poble, i si se'n fes una altra em sembla que aniria en el mateix sentit. Esquerra i PDeCAT, concretament, sembla que ara volen dialogar, que això de la unilateralitat no ho veuen gaire clar i que va, tornem-nos a seure a xerrar. A mi em decep, sincerament em decep, perquè ja no només ho hem dit nosaltres, sinó que ho han dit ells mateixos, quants cops hem estès la mà, quants cops hem ofert diàleg, quants cops hem dit tenim un problema i l'hem de resoldre i seiem i el resolem, i se'ns ha dit que no. Aquests mateixos que porten mesos dient que ja hem dialogat, etcètera, etcètera, i que sempre ens han dit que no, aquests ara diuen, bueno, tornem a dialogar. Per tant, la credibilitat cada cop baixa més. Una altra cosa que està dient és que hauríem de tornar a votar i hauríem de fer un referèndum pactat, com si el referèndum pactat fos possible, però bueno, comptem que fos possible. Perquè l'1 d'octubre no hi va haver garanties. L'1 d'octubre hi va haver moltes més garanties que les que està havent ara mateix. L'1 d'octubre hi va haver les garanties que ens van donar nosaltres mateixos. Nosaltres, amb els nostres cossos, amb els CDRs, amb l'organització popular, ens van plantar els col·legis electorals que molts no volien obrir i vam decidir que aquells col·legis no es tancaven des de les 5 de la tarda del divendres fins que s'acabessin les votacions el diumenge a les 8 del vespre. Alguns els hi van trencar la cara. Alguns vam estar allà passant la nit, vam estar allà fent el que podíem, vam passar moltíssims nervis, teníem trucades constants dels nostres companys que estaven al col·legi del costat dient ha vingut la policia, ens han ferit molt fort, prepareu-vos. I vam estar allà posant el cos, posant el temps, posant la il·lusió i posant la força perquè aquell dia tingués garanties. Per tant, les garanties les vam posar nosaltres. Ara mateix tenim que la televisió espanyola decideix, sense encomanar-se ni a Déu ni al diable, que no passa un espot electoral, que ells decideixen que no el passen i que ja preguntaran a la Junta Electoral si l'haurien de passar o no. Per tant, estan sent jutge i part. La Junta Electoral, en canvi, permet que vinguin uns feixistes a manifestar-se, a concentrar-se, bàsicament a insultar-nos, davant de la seu d'un partit polític. I la Junta Electoral diu, bueno, jo m'inhibeixo, que no, això no és cosa meva. I en canvi sí que es veu amb la potestat de prohibir que un casal d'avis es manifesti per la llibertat dels presos polítics pacíficament i sense insultar ningú, com fan cada setmana. Tenim alcaldes imputats perquè han permès votar, és a dir, que un alcalde permeti votar, com l'Eudald Calvo d'Argentona, és motiu perquè se'l denunciï. I ara fins i tot prohibeixen colors, ja veieu amb quin efecte, que és que s'està popularitzant el groc, que em sap greu perquè és un color que no ens queda gaire bé pràcticament a ningú. Nosaltres estem fent una campanya electoral amb el pressupost més baix de tots els partits, això és públic i ho podeu veure, fins i tot més baix que altres partits que proporcionalment, diguem-ne, tenen menys representació. I és, no només perquè creiem que no és moment de gastar els diners en segons quines coses, sinó perquè tenim una cosa més important que els diners i que determinats recursos, que és a vosaltres. Heu vingut aquí i és una mica predicar els conversos perquè tot el que jo digui vosaltres ja us ho creieu. Però, en canvi, podeu fer una cosa que és convèncer aquella gent del vostre entorn que ara mateix està dubtant. Hi ha moltíssima gent que dubta sobre què ha de votar el 21 de desembre i no perquè siguin precisament favorables al 155, sinó perquè no veuen quina és la millor opció per construir aquesta república. És feina vostra, doncs, començar a construir aquesta república que tant ens pregunten com la farem, doncs prenent-vos-ho a les vostres mans. És a dir,
Si vosaltres creieu que el partit que més pot empènyer i que més pot forçar perquè tirem endavant i no pas enrere, perquè aquest futur que sembla molt fosc i molt difícil el puguem convertir entre tots en un punt de llum i en un punt d'esperança, en una societat que ens engresqui, en un país que creiem que ens representa i en un lloc on sigui il·lusionant viure-hi i no pas en aquesta mena d'escenari gris que em recorda el nodo que jo per sort no he vist mai, doncs sou vosaltres els que heu de començar a convèncer els vostres companys de feina, els vostres cunyats, aquests senyors que us expliquen coses els diumenges després del dinar a casa els sogres, els botiguers, els companys de l'associació de pares, tota la gent que us trobeu en aquestes converses, en aquestes tertúlies de cafè que avui dia estan arreu del territori i que han portat la política en el tema de conversa principal d'arreu, és aquestes persones a qui vosaltres heu de transmetre el convenciment que us ha portat avui fins aquí. Nosaltres el que podem prometre és que no només des del carrer, sinó també des de les institucions, si ens en doneu l'oportunitat, ens hi deixarem la pell. I ens hi deixarem la pell perquè ens hi juguem no només el nostre futur, sinó també el futur dels nostres fills i del nostre poble. I hi ha una cosa que em sembla molt important, que és que ens tenim els uns als altres. Moltes vegades, quan he tingut un repte molt important a la meva vida i no he sabut com ho faria i he pensat que seria molt complicat, el que m'ha ajudat ha estat deixar-me portar i deixar-me fer costat i deixar-me sentir d'alguna manera arropada per la gent en qui confio i per la gent que està treballant en el mateix sentit que jo. Nosaltres tenim un programa llarguíssim que crec que els únics que ens l'hem llegit som nosaltres i no sé si algú de vosaltres ha tingut també l'ànim perquè és molt i molt llarg, però és un programa que el que està dient és tenim ganes de fer coses i tenim moltes idees i comptem amb vosaltres per ajudar-nos a fer-les. Des dels carrers, amb totes les manifestacions que hem fet i en aquest vídeo tan divertit que han fet els companys de comunicació, posa alguns exemples de com la força en el carrer és la força que al final apreta de veritat, i amb el suport de les persones que hi hagi a les institucions des dels ajuntaments fins al Parlament per portar la vostra veu allà on calgui, a Europa, al Parlament i on calgui. Tenim uns papers meravellosos i uns cartells que diuen uns lemes, i el que més m'agrada d'aquests lemes i d'aquests cartells és que nosaltres no hi posem una persona, tenim gent molt guapa a les llistes, a mi personalment Carles Riera em sembla molt sexy, però no hem posat cartells electorals amb la foto de ningú, tot i que podríem, sinó que hem posat cartells amb la foto de la gent que importa de veritat, que és la gent que està fent la feina per construir aquesta república. Ni permís per ser lliures ni perdó per ser-ho. Nosaltres no demanarem permís per construir la república, la via aquesta del dia la creiem que està esgotada i per tant la via unilateral significa que no demanarem permís per ser lliures, ho serem perquè la llibertat s'exerceix i es pren, no es demana de genolls, ni demanarem perdó per ser-ho. Gràcies. Per tancar l'acte, us deixem amb un altre tema de la Cinta Salvador.
Charles el d'Àustria entra en la marina i passeja per pobles civils. Moltes gràcies per haver-nos acompanyat aquesta tarda. Recordem que a l'entrada hi ha un punt per si us interessa fer-vos apoderats per a les eleccions de la CUP. Seguim i seguirem dempeus.